aquesta comèdia. No sabem el per què, però el teatre se'ns dona bé. L'hem fet a la cort, amb èxit un enrere l'altre. És el nostre pot, som la família real. Bueno, hoy el pueblo va a decidir y estoy un poco pues atemorizado ante que el pueblo pueda decidir, la verdad, porque en este país no estamos muy acostumbrados a que la gente decida lo que ellos quieran, ¿no? Para eso estamos nosotros, para indicarles exactamente qué tienen que decidir. Bueno, a ver, ha habido un malentendido. Cuando yo he dicho viva España, me refería a la España plurinacional, a la España plurilingüe, la España super chachi pirule, mega guay, la España solidaria, unos más que otros. El pueblo decidirá qué. Aquí el pueblo no decide nada. ¿Qué coño va a decidir el pueblo? Oye, tu, corta eso. Bé, no ho puc dir ara per televisió, però sí, farem un petit referèndum. Ui, se m'ha escapat. El paper que jugarà Josep Montilla Aguilera és el paper que, en el fons, han de jugar tots els catalans, que és el de la neutralitat, el del no passa res, el de soc català però tinc un acento andalús que no me lo quito d'encima. Per tant, jo crec que traient aquest mocador net a ser possible, doncs la via de la normalitat, català i castellà, triomfarà avui el referèndum de l'emissió número 100, bé, de la funció número 100 de la família real. Us ho diu un president de Catalunya. A la vostra votació que voleu fer hi ha una tercera opció molt clara. Quina és? La que tenim en ment tots els catalinos. Molt clarament. Els que no esteu a favor de la independència, però sí que esteu a favor del dret a decidir, sempre i quan es faci dins de la legalitat. Però volent anar una mica més enllà a favor de la Constitució, que s'hauria de reformar, sempre i quan... Els que estigueu d'acord en que Catalunya exerceixi el dret a decidir i tingui estructures d'estat pròpies. O sigui, la independència. Haureu d'onejar la bandera catalana. Molt bé. Ei! Calma! Mas president! Avui sí, avui és el primer referèndum de debò i el poble votarà, se sentirà la voluntat del poble. S'haurà de sentir el que vota el públic i hi ha d'haver de tot, cafè per a tots. I ara ha arribat el torn dels independentistes! Sí! Visca Catalunya! Sí, deixa-me-la, ¿no? Ei, també és meva, escolta'm. Ets una mica egoísta, ¿no? Lo peor es Angela Merkel, que por suerte yo estoy fuera del escenario en aquel momento y me voy a encerrar en mi camerino para no verla porque me da miedo. Y la Angela Merkel de Fermín Fernández me da mucho más miedo todavía. Doncs avui vaig a visitar el pis de Molins de Rei que té pròpiament el rei. Per què? Doncs perquè s'han de fer retallades i començarem a fer retallades per la casa del rei. Me'n penso emportar tot. Esto es un dracma. I tant que me'ls he menjat els teus estalvis! I moltes, però moltes més coses que em penso menjar! La Merkel! Sí. No, Angelita, no te lo lleves todo. ¡Por Dios! Ah, mirra. I aquest xurrisso també, que a Espanya us en sobren. Yo que creía que contigo lo dejaba todo atado y bien atado. Y mira ahora, todos desatados. Bueno, y encima lo del elefante. ¿A quién se le ocurre matar un animal y pedir perdón? He hecho una aparición real para que la gente se vaya acostumbrando, porque igual hago una aparición real en España dentro de poco tiempo. Sí, y creo que habrá bastante miedo escénico. Me refiero al del público, no al mío, por supuesto. Qué gracioso soy. Oye, perdona, amigo, bailarín Michael Jackson, perdona. ¿Qué pasa, Guillo? ¿Qué consejo le doy para entrar a la discoteca? Pues muy fácil. Lo más importante, que encuentre la puerta. Y cuando encuentre la puerta, pues que entre. Es muy fácil. Anda con la churri. Que sí, coño. Así de fácil.
puerta, al ver la puerta, entra. Som la família real i seguirem sempre igual.